Sant Joan de Déu promou la solidaritat en diversos àmbits. Té cura de les persones en situació de dependència i de les seves famílies, donant resposta a les seves necessitats, sempre amb respecte per la seva dignitat. Treballa perquè el carrer no sigui la llar de ningú. Ajuda a aquestes persones a recuperar l'autonomia i la dignitat mitjançant albergs i habitatges d'inclusió i potenciant-ne les habilitats personals i socials. Cuida les persones amb problemes de salut mental i lluita per acabar amb els estigmes que les envolten. Les ajuda a desenvolupar les habilitats socials i laborals i a cercar feina per potenciar-ne l'autonomia. I dona una atenció integral als infants hospitalitzats per millorar-ne la qualitat de vida i la de les famílies. Fer recerca és bàsic per avançar i combatre les malalties que pateixen. Conèixer la realitat de les persones vulnerables ens permet comprendre la situació i actuar per transformar-la. Hi ha fets que realment importen.